Les obres de l'exposició es van generar a partir de la proposta de desenvolupar un treball creatiu que tingués vinculació amb el Museu de la Mediterrània. En la primera visita que vaig fer, el que més em va cridar l'atenció va ser que em van explicar que el pati que hi ha ara, anteriorment, havia estat un jardí molt frondós, ple de plantes. Aquell lloc havia estat un espai característic dels jardins dels indians i ara actualment només en queden les palmeres. Aquesta explicació va ser el detonant de tot el meu treball. Can Quintana no és una casa indiana perquè l'estructura bàsica és del segle XVI i XVII, tot i que la família que hi va habitar sí que tenia negocis a Cuba. El més conegut d'ells va ser Albert de Quintana i Combis, que fins i tot havia estat intendent general d'Hisenda de l'illa. Hem de tenir present que a Cuba ja en aquells moments hi havia revoltes que reclamaven la independència envers Espanya. Alhora, els Estats Units, amb el seu afany d'expansió que començava a prendre forma, es volien quedar amb el territori, i de fet ho van fer perquè Cuba va passar de ser ocupat per un imperi a ser-ho per un altre. També, quan pensava en la història de Cuba, em va venir al cap la meva història familiar. El meu pare sempre deia que ell podia cantar la cançó del meu avi va anar a Cuba perquè la lletra per ell era certa. El meu pare té una fotografia d'ell vestit de soldat i és la que apareix a l'espai expositiu. En aquest sentit, no sé si som conscients que quan es canta la cançó del meu avi es fa referència a una lluita per mantenir un imperi colonial, i això em sembla interessant perquè té a veure amb com la història es va passant de generació en generació, com es perverteixen els missatges i com s'adeqüen a uns idearis concrets sense que ni te n'adonis. Pel que fa al jardí, també m'interessava el fet de la pèrdua. El jardí havia estat ple de plantes que ara havien desaparegut, algunes eren autòctones i altres provenien d'altres països, cosa que era freqüent en els jardins dels indians. L'Ester Peñarrubia, enginyera agrònoma, havia fet un estudi sobre el jardí i em va facilitar el nom de totes les plantes. Com es pot veure, he reproduït en paper de calc tots els noms i els he intercalat amb 4 paraules, escrites a l'inrevés, que no tenen res a veure amb la botànica, però que sí tenen unes connotacions polítiques i socials complexes i problemàtiques i una etimologia que també diu moltes coses. Totes les plantes estan escrites en llatí, que és com estaven en el document que em va facilitar l'Ester, i això també m'agradava, ja que Albert de Quintana i Combis va mantenir una estreta relació amb els Felibres de Provença, que era un moviment cultural dedicat a protegir la cultura occitana i que defensava reviscolar la raça llatina i la unió dels pobles que compartien els mateixos orígens. També vaig muntar una mena d'escenari amb totes les plantes que vaig trobar de la llista que l'Ester em va facilitar. Volia simular una mena de natura morta o una rèplica trista i reduïda del que havia estat el jardí de Can Quintana, que és el que ha acabat passant. Aquesta peça la vaig dur a terme a finals de febrer, just abans del confinament, i per tant moltes plantes no estaven florides. Com es pot veure, d'alguna manera m'agrada relacionar aquestes idees més històriques amb altres de personals, enllaçar la història amb la microhistòria, i així apareixen elements amb fortes connotacions com són el segell, els soldats de plom dels 3 bàndols, el d'Espanya, el dels Estats Units i el de Cuba, els vaixells al costat d'una foto del meu àlbum familiar o d'una cançó que canta la meva neboda. Tot plegat està envoltat de palmeres, com si es tractés d'un escenari idíl·lic. Tots sabem que els indians portaven les palmeres cap aquí com una marca per fer-se visibles, per mostrar el seu triomf i alhora també per mantenir la fascinació cap al que és exòtic. Les primeres palmeres que es poden veure a l'exposició apareixen representades en un segell. Precisament és un segell emès el 1899, just després de finalitzar el conflicte durant l'ocupació dels Estats Units. Aquest segell em va fer pensar amb la vista de les palmeres del pati de Can Quintana i per això hi ha aquest díptic que funciona com a punt de partida per establir diferents relacions. La veritat és que les palmeres de Can Quintana no són palmeres reals, sinó de Canàries, però també compleixen la funció que he explicat abans. Pel que fa als vaixells, són les reproduccions dels 6 vaixells espanyols que van anar a la guerra el 1898. Cal dir que els espanyols sabien abans de començar que la guerra la tenien perduda i que aquell era el moment de la desfeta definitiva de l'imperi espanyol. Tot i així, van decidir anar-hi igualment
perquè, segons paraules d'un general, Espanya se la venç però no se la humilia. Finalment, la cançó que es pot sentir la canta la meva neboda, per tant, la rebesneta d'en Joan Negre, el personatge de la fotografia. Es tracta d'una cançó d'amor que va compondre juntament amb altres dos autors, Carlos Manuel de Céspedes, líder independentista i considerat el padre de la pàtria cubana. Es diu La Baya Mesa i està dedicada a un habitant del Bayamo, lloc on es van iniciar les lluites per a la independència de Cuba. És una cançó molt popular i coneguda i que, segons m'ha explicat un company cubà, la canten els turistes. M'agrada la idea que la meva neboda canti una cançó que enllaça passat i present, tant en la història general com en la història personal.